Bé, abans que tot, felicitar-vos. Felicitar tot l'equip de Tinet pels anys que fa que porteu i per la feina feta, no? Jo vaig entrar en contacte a Tinet al començament de tot. Recordo que va ser amb uns estands que es van muntar a la Rambla just en el seu naixement i m'hi vaig fer de seguida, vull dir, m'ho vaig trobar de cara. Jo llavors ja feia algun temps que estava jugant amb les BBS i amb algun tipus de connexió molt rudimentària i molt complicada, i llavors allò em va semblar que era una porta fantàstica al futur, no? D'una banda perquè permetia el que ha permès després, la comunicació ràpida, directa amb tothom, i d'una altra banda perquè permetia també volcar molta informació i posar-la a l'abast absolutament de tothom, no? I efectivament això va ser el que em va portar a Tinet. Allí hi havia dues aplicacions bàsiques en el seu moment, que eren d'una banda el correu electrònic, que ho continua sent, com és lògic. Jo tinc el compte Tinet, en tinc més, però aquest és el compte principal, el compte personal, i després l'altre era l'espai web. Llavors Tinet no oferia l'espai web, oferia això sí, la connexió a internet, i facilitava les eines, no? El trompet de la connexió, l'Eudora, en fi, però bé, també oferia la possibilitat de baixar-se manuals d'HTML i de començar a remenar coses d'aquest estil, no? I jo m'hi vaig interessar, em va semblar que per la meva activitat d'escriptor valia la pena entrar a l'espai web, com que el Tinet no l'oferia el vaig penjar a GeoCities i després quan Tinet ja va oferir l'espai web doncs vaig migrar cap a Tinet. Aquí està, no? Avui dia hi tinc el correu i tinc el web, que és fonamentalment amb el que treballa. A veure, hi ha una sèrie d'espais que ja estan ben coberts amb la iniciativa privada, és a dir, tu deies ara les xarxes socials de tipus Facebook o tipus Twitter o coses d'aquest estil, que efectivament això té un camí que ja està bé. Jo crec que Tinet ja és el que ha de ser, bàsicament el perfil està molt definit i és un bon perfil, no? Permet això, seguir l'actualitat de la ciutat, permet tenir els serveis que et lliguen al teu territori, permet tenir les eines essencials, pots fer el blog, pots participar en les llistes de discussió, pots tenir un web. Jo l'única cosa que et trobaria a faltar seria un espai com una mena de magatzem, és a dir, oferir la possibilitat de tenir una reserva d'espai per enviar fitxers, no? Que de fet ja ho faig, amb el FTP del web ja ho faig, no? Però seria més còmode tenir-ho organitzat d'una altra manera. Però vaja, fonamentalment jo crec que allò que està bé no s'ha de tocar, i Tinet és una eina fantàstica i no s'hauria de tocar si no és que ho tens molt clar que és per anar més endavant, no?